Nosaltres venim d'una família textil, de centenària. Jo soc la quarta generació d'industrials textils i fa uns 30 anys teníem una empresa familiar, Serra i Badrines, a Terrassa, que empleàvem a 1.200 persones i la vam tenir de liquidar degut a la crisi textil d'aquells temps, coneguda per tots, motivada sobretot per els costos i les importacions xineses. I llavors, clar, aquí vam liquidar l'empresa en un procés de 5 o 6 anys. Jo d'aquella experiència vaig treure conclusions i vaig aprendre moltíssim. I d'allò va venir que vam fundar aquesta empresa que es diu Filtros Industriales per desenvolupar teixits tècnics per filtració, que no per vestir com era l'empresa centenària. Llavors, esclar, nosaltres vam començar a fer uns viatges a Alemanya, a buscar alternatives, a buscar proveïdors, a buscar socis, i efectivament ens vam trobar amb dues empreses que ens van ajudar, una de les quals encara és soci d'aquí, i llavors vam anar desenvolupant els teixits tècnics. Al principi importàvem els teixits i els manipulàvem, i ara ja tenim una base industrial amb talers i exportem a quasi el 80% de la producció. Aquesta és una mica breument la història de Filsa. Saps què passa? Que la necessitat obliga, que diuen, I quan un està a la cua del paro amb dos fills petits, no hi ha més remei que exprimir del cervell i aviam què pots fer. Esclar, llavors, quin actiu tenia jo? Els coneixements textils i l'experiència d'haver estat en una empresa textil molt gran, col·laborant amb la liquidació. D'aquí em va venir començar a muntar aquesta empresa, al principi en plan petit, i ara ja som un grup amb 50 persones aquí treballant. Jo crec que els models de gestió al llarg dels últims anys han canviat, i a més amb aquesta empresa encara més, perquè al passar de començar a estar dues persones a tenir 50, també els models han de canviar. Si al principi la gestió era un tema molt personalitzat, ja que, per exemple, jo era gerente, director tècnic, director comercial, tot, a tenir de delegar funcions. El tema és que les persones a les quals delegues, que han de ser molt competents per descomptat, però sí que ens agrada que estiguin molt integrades dintre de l'empresa i motivades. Sobretot, per mi el més important és que les persones estiguin molt motivades. I un ha d'anar dirigint, veient els punts crítics, però no estar-se ficant tot el dia amb la feina dels altres. Els altres crec que és molt important que tinguin capacitat d'iniciativa, i per això han d'estar motivats. Per mi és un dels secrets de la gestió empresarial, juntament amb la investigació i el desenvolupament de nous productes. No en balde nosaltres tenim aquí un laboratori de filtració amb el qual experimentem pels nostres clients, simulant les condicions del procés i orientant els teixits que els poden ser més rentables per la seva producció, per el seu sistema productiu, amb la qual nosaltres també estem, a part de vendre teixits tècnics, estem creant un valor afegit. Avui en dia, abans es tenia més en compte el producte, ara el producte, el servei, ja és una part molt important de la cadena de valors dintre d'un producte. Perquè si jo et venc a tu un teixit i no el saps utilitzar adequadament o no te puc presentar un altre que millori el que tens, això no serveix per res. El valor afegit és el que avui en dia és un percentatge del preu de venda que s'ha de tenir molt en compte.
la internacionalització no és una cosa que com es deia, s'ha d'exportar. Home, jo, mira, Ignasi, jo no puc anar a Xile o a Perú i dic, vinga a exportar, ala, compreu. No, o sigui, primer has de buscar un soci allà per compartir el valor afegit, que t'ajudi a obrir mercats i donar-li assistència tècnica. Moltes vegades, o sigui, és més complicat del que sembla. Et dones compte, al cap d'un o 2 anys, que aquella persona no és vàlida. Perquè les persones, mira, jo sempre ho dic, hi ha molt embaucador i molta gent que es ven molt bé al principi, però després el que s'ha de demostrar és amb el temps la constància i el dia a dia, que és el que un és capaç de fer. Doncs imagina't si tu et dones compte al cap de 2 anys que aquella persona o aquell soci, per dir un país, Equador o a Perú, no serveix. Has perdut 2 anys, viatges, temps, buscar un altre i diners, efectivament. El que passa que l'experiència també et dona una mica de sexto sentido i d'olfato. Jo al principi, quan començava, escolta, em creia tothom, m'agafava tothom, tenia més ànims del conte i m'entregava moltíssim amb la gent. Esclar, en aquest sentit vaig tenir molts fracassos. Ara, la veritat és que ja soc molt més cauto i, com nosaltres ja tenim un aval que exportem, hi ha molta gent que ens busca, que és molt diferent anar a buscar tu que no que et busquin. Clar, si et busquen, tens una capacitat de seleccionar més i d'encertar més amb l'objectiu. Però sempre buscant socis que nosaltres els venem la tecnologia i els rotllos de teixits i ells els manipulen i els venen al client final, com són les mines, la indústria química, etc. I nosaltres anem amb ell a visitar els clients i donar assistència tècnica. Jo crec que aquests valors han canviat al llarg dels últims anys, no? O sigui, jo quan estudiava, vaig estudiar enginyer d'organització d'empreses, es definia l'objectiu de l'empresa era maximitzar el beneficio. Jo crec que aquest valor ha canviat. O sigui, ara ja maximitzar... Jo crec que ara els empresaris el que busquen és una satisfacció personal, però també és molt important, primer, el capital intel·lectual, que la gent, crear un grup on la gent estigui satisfeta i contenta, jo crec que això també és un benefici, i crear riquesa i valor afegit. Aquests 3 valors per mi són importantíssims. Per descomptat, tenir beneficis és fonamental, perquè els beneficis comporten que tu puguis créixer, que puguis financiar un creixement, que puguis comprar màquines, etc. Però això que el mito aquell, que em sembla que està desapareixent, sobretot l'empresari pequeño y mediano, que s'està forrando i que se li ha llevat en el bolsillo, jo crec que això, ja aquest mito està desapareixent. No, amb les grans companyies, no, que és la veritat, no? Les elèctriques, bancs, tot això, ja sabem el que passa, no? Però el petit i mitjà empresari d'aquest país, que jo crec que és el que suporta, si no més del 70 o el 80% de l'economia, en aquest sentit, en fi, jo crec que es tindria de fer un monument al pequeño y mediano empresario desconocido, Bueno, nosaltres, dintre del món de la filtració, estem desenvolupant contínuament nous productes. Tant és així que tenim un departament d'I+D i nosaltres fem amb tots els responsables de l'empresa, tècnics, enginyers, economistes, arquitectes, tot l'estaf, diguéssim, fem reunions periòdiques on cada un aboca nous productes per desenvolupar. No vol dir que tot el que desenvolupis tingui èxit, però si no en tens cap, des de luego el fracàs està assegurat. I només que un 20 o un 15 o un 20% de tots els projectes que tens futurs quagin, ja n'hi ha prou. Aquest és una mica l'esperit que tenim aquí. Jo sempre he cregut que Catalunya té
unes característiques on la iniciativa privada s'està desenvolupant molt, i això no hi ha dubte de que a l'entorn ajuda molt. Si nosaltres estiguéssim en una zona rural, poder, no sé, faríem de pagès, o si estiguéssim en una zona on tots són funcionaris i administratius, aquesta capacitat d'iniciativa quedaria més diluïda. Això jo em sento molt orgullós. El que passa que no sempre això es valora en la societat. Inclús últimament hem vist moltes empreses que han tingut de tancar per falta de financiació i eren rendibles aquestes empreses. Clar, això és una llàstima. Nosaltres mateixos vam tenir problemes financers perquè vam créixer en 4 anys el doble, vam doblar les ventes i la banca no ens seguia. Llavors, esclar, vam tenir de buscar un grup suec que ens financiés i agafés un paquet d'accions de la nostra companyia. Nosaltres, la família Badrines, portem la gerència, jo juntament amb 2 fills meus. I seran ja la 5a generació d'industrials tèxtils, a més. Però és complicat, és una qüestió d'equilibri. Ser un dèspota no crec que doni resultats. Ser una persona molt carinyosa, que tot diu que sí, tampoc. O sigui, s'ha d'estar una de cal i una d'arena, trobo. Però sí que un gerent, un líder, s'ha de fer respectar. La millor manera de fer-se respectar és, des del meu punt de vista, estar al peu del canó. Donar exemple, agafar l'avió, viatjar a tot arreu. No, oye, Pepito, vete a... No, tu ser el primer en agafar les manetes, i això és el més important, i donar exemple. Mirar la fàbrica cada dia, veure les màquines com van, parlar amb la gent, que t'expliquin quins problemes hi ha, però no només els directius, inclús els treballadors. Jo tinc molt mala memòria, però, per exemple, tinc unes fulles on hi ha la foto de tots els operaris i el nom. I m'agrada quan el senyor de la calandra està allà, dir-li, oye, José Antonio, són petits detalls que jo crec que ajuden. El nostre objectiu és que la gent, home, sea feliç, això és una cursilada, però sí que és un valor dintre d'una empresa. Aquí, per exemple, al dematí, abans de començar a treballar als torns, fan una mica de gimnàsia tots. Clar, perquè, saps? Perquè agafen el to i tot això, no? Gimnàsia que es compta com hora de treball, com temps de treball, no es descompta. Bueno, són petites cosetes que crec que ajuden. Aquest país és un país de pillines, això ja ho sabem. A nosaltres ens ho copien tot. És una cosa impressionant. Però a mi no em preocupa, perquè, mira, tu et poden copiar un producte, que és una commodity, però si tu tens una capacitat d'investigació contínua, quan t'han copiat allò ja has tret un altre producte, i llavors sempre venen al darrere, no? Això és un tema que... El que passa que sí, fan mal, perquè aquests francotiradores que jo dic, són els que agafen els productes i te'ls fusellen i baixen el preu i rebenten el mercat. Però, bueno, tenen els dies comptats, aquesta gent, perquè al final, si no els hi surten els números, han de plegar. Ens ha passat en molts casos de la competència. Un dia normal meu... Mira, jo crec que els que portem tants anys en una empresa que l'hem vist créixer, de zero, això és com una criatura petita, que vols que et digui. Ara em posaré una mica sentimental, però l'empresa la tens aquí tot el dia. O sigui, la meva feina és estar inclús quan vas... A vegades a la nit em venen les idees, consultant amb el coixí. L'altre dia estava somiant que estava fent un càlcul de costos d'uns talers i veure el rendiment, i ho vaig somiar, perquè, vull dir, són coses... Ara, jo tinc la gran avantatge que tinc 2 fills aquí que ara estan... pràcticament porten la gerència i jo estic una mica de consulting. Perquè, que això no t'he parlat, però bueno, tenim una altra empresa que es diu Fins Arquitectura, que fem teixits metàl·lics per l'arquitectura,
i aquesta m'ocupo jo personalment, saps? Però bueno, això ja és... Hem vingut a parlar de Finsa i ja està. És una branca dintre de Finsa, això. Finsa Arquitectura va venir que nosaltres teníem un soci alemany que feia teixits tècnics metàl·lics, nosaltres els fem sintètics, i ells es van posar en contacte amb un arquitecte francès, que era en Dominique Perrot, que va voler incorporar els teixits tècnics dintre del món de l'arquitectura, els teixits tècnics metàl·lics. Bueno, van fer la Biblioteca de França, van tenir un cert èxit, llavors aquests alemans em van venir a veure'n a mi, i diu, escolta, ens portaries això per desenvolupar-ho a Espanya? I esclar, jo quan veig un teixit i una cosa nova dintre d'un teixit, dic, meu. I sí, vam desenvolupar, vam crear una altra empresa que es diu Finsa Arquitectura i la veritat que va tenir molt èxit. Hem fet obres molt importants a Madrid, a Barcelona, a l'Hotel del Raval, als parcs de l'aeroport de Barcelona, moltes coses. I això ens ha donat també molt renom perquè és un producte que no és com la filtració, és un producte que diguéssim que quedaria més amagat, això és molt vistós i, bueno, clar, quantes més obres fas, més publicitat tens, no? Ens va costar 4 anys introduir el primer gran projecte a Espanya, Picant Pedra, però, bueno, després ja es va desenvolupar en progressió aritmètica. Bueno, això és com un repte, és divertidíssim, perquè hi ha una sèrie de passos que no pots... Primer, necessites molta constància. Segon, si m'ho permets, una certa imaginació, no? I llavors, entre que fas les proves, fas un test, fas un test industrial, t'agafes un client que t'ho vulgui provar, estàs pendent de si tindrà èxit o si no. De vegades al primer assaig no surt bé, però sí que marca el camí per veure els problemes i rectificar-los. I finalment, si això té èxit i ho pots comercialitzar, és el súmmum, no? Jo m'ho prenc com un joc molt divertit. El pitjor és posar-te nerviós i començar a dar palos de ciego. Això sí que no... Jo a vegades és un defecte que he tingut, no? Ara, el que passa és que si tu tens un equip consolidat i en aquest moment, repeteixo, tinc el gran apoyo que em donen els meus fills, això m'ajuda moltíssim a portar els problemes, que hem passat molts problemes aquí, sobretot financers, però, afortunadament puc dir que ara, en aquest moment, estan superats. Mira, la meva passió ha sigut volar sempre. Sí, però clar, com no, desgraciadament no em puc comprar un jet executiu d'aquests per anar de viatge, doncs he tingut de volar con ultraligero, que és un sucedáneo, però la veritat és que et despeja molt, perquè quan estàs allà volant, de veritat que te n'oblides de tot, sobretot si se't para el motor. Llavors sí que no penses ni en fins ni res, que a mi m'ha passat 4 vegades ja, saps? A mi m'agradava molt el Josep Guardiola per la seva capacitat de lideratge que tenia, no? Va ser un home innovador, que motivava la gent, sèrio... Després se'n va anar i ja no m'agrada tant, però com a model de gestió sí que m'agradava. Sempre dic que trobo que la gent està mal pagada, perquè per la feina que fan. Però, esclar, el problema és que una persona ha de ser molt... s'ha de contenir, no pots dir, vinga, perquè la supervivència de l'empresa és el primer de tot. Primer, la supervivència de l'empresa què implica? Conservar llocs de treball. Després, per poder augmentar sous, l'empresa ha de guanyar molts diners, perquè si no, no pot ser, no?
Però nosaltres sí, tenim que aquí tothom participa moltíssim, ja et dic, des dels briefings al dematí, els divendres fem un cafè tots plegats també, amb hores de feina, després cada Nadal fem un vídeo de felicitació que participa tota l'empresa. Aquest any fem aquella del gospel, saps? I, bueno, o sigui, aviam, això no voldria caure en la pedanteria de que això és com una família i tal, com els nostres abans passats que portaven, que eren els patrones i tot. Però sí que aquests valors els cuidem i m'he donat compte que és molt important. Bueno, doncs mira, que ha sigut un referent dintre de la indústria tèxtil, que ha sabut evolucionar després de la crisi i que som de les poques empreses que continuem tenint talers i fem teixits, que no per aquí Terrassa o Sabadell en trobaràs ben poques, però sobretot perquè ens ha sabut reconvertir. Vols afegir alguna cosa? No, que moltes gràcies per la teva paciència.